Ara. Benvinguts a la fi del món. Anem a travessar el pont del riu gelat. Girem una mica cap a la dreta la càmera perquè veieu que està tot gelat. Ens avança un cotxe que té pressa. Adéu. I a l'esquerra també. Ojo, mira. Ara passarà un altre cotxe, perquè aquí també hi ha avançaments. Espectacular. El tercer cotxe. És brutal. És brutal, això. I aquí acaba el pont. Però jo no diu que hem de fustellar. Mimi aquí a l'esquerra. Això és per fer una foguereta.